Sant Gervasi de Cassoles és el carrer Sant Gervasi i diuen de Cassoles, no per cassola, cassola de cassola, no, de cases soles. Perquè el carrer Sant Gervasi, fa molts anys, quan va començar a ser un carrer, només hi havia dues o tres cases. I deien, sí, el carrer aquell de les cases soles. I es va quedar el Sant Gervasi de Cassoles. Aquesta part d'aquí tot eren torres, tot eren cases unifamiliars. Sí, sí, sí. El passeig de la Bona Nova, la primera casa que es va convertir en apartaments, o en pisos, que abans en deien pisos, en deien apartaments, va ser la Torre Sant Rafael, sí, que és la que està a cantonada Pomaret, sí, entre la via del tren i sí, Pomaret, la casa aquella que hi ha. Aquella va ser la primera que van fer apartaments, va convertir en pisos, que era una torre molt bonica. I després, aquella primera que van fer, la van tirar a terra, no sé exactament quin any, per fer el que hi ha actualment. Jo vivia aquí, al començament vivia aquí a la policia, a meitat de la policia. Després vam passar, a cau de poc temps, a viure aquí al Passeig de la Bona Nova. I el Passeig de la Bona Nova era, no sé, tal com hi ha tot de sèrie de cases, pues, a més ho eren torres, no? Al carrer Balmes no hi havia cap casa. No hi havia cap casa. Totes aquestes cases que es veuen, fins a la plaça Kennedy, fins a l'avinguda del Tibidabo, és que no n'hi havia cap. Hi havia com unes baranes de pedra als costats i miraves així i al baix, al fondo, hi havia tot d'horts. Hi havia horts, horts. I després sota el carrer passava una riera. Baixaven rieres per allà, que és el que és ara el metro, el tren, el ferrocarril. General Mitre, tot allò era com camps, no hi havia... Tot era camps. Hi havia quatre cases, I res més. I el carrer Ganduixer, i tot allò, per el carrer Ganduixer, tot allò eren camps que hi feien clavells. De flors. Agafaven les cadires i se sentaven a la porta a prendre la fresca i a xerrar, un veí a la casa del costat, i, o sigui que era com un poble, era com un poble, tothom es coneixia. I el carrer Ganduixer, bueno, jo aquí baix, aquí on hi ha les tercianes, sí, davant hi havia un camp de futbol i nosaltres amb els germans anàvem a jugar a futbol aquí on hi ha la plaça ara de Silvio Casablanques, sí. Allí hi havia un camp de futbol i anàvem a jugar a futbol allí. Tot allò era, bueno, eren camps, torres... Hi ha molta cosa que es conserva, no? Jo em sento com a Sarrià. Sí, sí, sí. I m'agrada passejar on veus... Quan un edificat nou és diferent, però hi ha molts carrers a cada Sarrià. Sí, sí, sí. El mateix carrer major de Sarrià hi ha unes cases noves i tal, però hi ha moltes cases i aquests carrers sí, perpendiculars i tal, hi ha coses que conserva aquest sabor de poble. La Ronda General Mitre, s'acabava al carrer Sant Gervasi de Cassoles. S'acabava aquí a Sant Gervasi. S'acabava aquí al Sant Gervasi. Perquè cap allà de lo que és General Mitre, eren camps. Eren camps, si el meu marit de jovenet anava a jugar a pilota. Allà, al mig de la... d'on passa General Mitre, on desemboca el carrer Bertran, hi havia una casa d'uns senyors que es deien capellà, de cognom.
tres cedres preciosos, preciosos, un jardí magnífic. Saps aquelles torres senyorials tan, tan grans, amb jardí banda i banda, eh? Aquell, com petits palauets, eh? Sí, bueno, sí. Se la van dur. I van deixar, eh, en, al mig els cedres aquests, van mirar de salvar-los. I a poc temps es van morir ofegats d'asfalt. Al jardí de la torre hi havia el cinjoler, sí. El cinjoler, quan el meu marit va néixer, que va néixer a la casa aquesta, que era una torre, jo tinc fotos, conservo fotos, de, bueno, me les van donar els meus sogres, no? Que està el meu marit petit, petit, recent nascut, a la terrassa de la casa aquesta, que bueno, hi havia una terrassa que donava al carrer, i es veu el ginjoler, que ja era gran, ja era un arbre gran, important, o sigui que aquest ginjoler pues, té, deu tenir 200 anys. I aquesta torre que la va comprar, bueno, la casa, el terreny, el va comprar el meu besavi cap a l'any 1890 o 95. I tinc entès que va costar una pesseta al pam. Això és un dat, no? Sí, sí, sí. Una pesseta al pam. I llavors, al cap d'uns anys, quan es va casar la seva filla amb el meu avi, es va construir la torre. I això devia ser l'any 1899 es va construir aquesta casa llavors. Per tant, la torre aquesta jo crec que es devia fer el 1908-1909 i ell va fer, va acabar amb això. Sí, perquè no, quan el 1900, quan es van casar, van anar a viure una temporada a Lesseps. Llavors van passar aquí. Però aquesta torre era una mica, aquella època es feia, eh? La gent vivia a Barcelona i venien a passar l'estiu aquí. Una mica. Sí, sí. Mercat antic i a fora, els divendres, sembla que era, i els dimarts, venien les pageses i es posaven a la porta davant de lo que és la casa Icar, la perfumeria Icar, era la fàbrica allí, llavors, no hi havia edifici. I era una fàbrica de perfums, de colònia, i tenien una miqueta d'entrada de jardí, de gran, amb unes reixes, i això donava a davant lo que és ara, saps, la perfumeria? Sí. Pues, hi havia unes escales i entraves i tenien com una mica de vent al detall. I jo me'n recordo que anava a comprar 3 pessetes de colònia. Amb relativa freqüència anàvem a Molins de Rei, que hi havia uns cosins de la meva mare. Després també havíem anat a Ripollet, que hi havia també uns amics de no sé què. O sigui que feien diferents sortides els diumenges. El meu pare tenia un cotxe, anàvem amb cotxe, ens ficàvem a tots dintre del cotxe allà. Tots nous. Sí. Bueno, és un cotxe molt gros. A veure, sí, tots nous no. Anàvem. Eren aquells cotxes que teníem el seient de darrere, després unes banquetes, sí. I després al davant. Llavors, ja se sabia que anaven. A darrere, les tres nenes grans, Assumpció, Isabel i Maria Teresa. A les banquetes, els tres que seguíem, Montserrat, Carlos i Lluís. Al davant, el meu pare, la meva mare i l'última, que era petita i la portava a la falda de la meva mare. I així és com ens ficàvem tots en el cotxe i anàvem d'un costat a l'altre, bueno, d'un costat a l'altre, o sigui, sortíem a fer visites o coses, o d'excursió en algun lloc, el que fos. Agafàvem els bàrtols de tot, de menjar i tal, i anàvem a passar el dia a la muntanya. Anàvem a les Planes, o anàvem cap aquí dalt a la Collserola, anàvem i passàvem el dia i tornàvem cap a casa. Que els meus pares han sigut un matrimoni fidel amb ells mateixos, i després que per mi el que és molt important, és molt important que m'han iniciat amb que després és una cosa que a mesura que et vas fent gran i tal, pues ho acceptes o no sé, tal, però em van educar dins de la religió catòlica. No? El que passa que jo vaig estar en un col·legi de la Salle, que si jo t'expliquessi el que ens explicava és per apretar corredor i de dir, oi, jo no soy ni catòlic ni nada i tal. Però jo he tingut la gran sort de que m'he casat també amb una dona molt, que ha sigut educada en aquest principi i ens hem... perquè la gent, si tu ets enginyer o és tal, i bueno, el que t'han ensenyat, te quedes allà i tal.
no tens inquietud i no et vas formant i posant al dia, i jo m'he posat al dia i ara sóc una persona profundament cristiana. El meu pare en època de guerra va estar, bueno, estava apuntat perquè l'havien de venir a donar el paseo, que deien, i bueno, li van haver de posar d'allà del Palau de Justícia, no els interessava, el govern que hi havia llavors, no els interessava que el liquidessin, el meu pare, perquè ningú podia, sabia fer la feina que ell feia. I llavors li van posar una parella d'escoltes de nit i dia. El meu pare més aviat era autoritari, sí. I la meva mare també, sí. També. I el meu pare era aquell que volia sempre, pues, que a les 9 s'havia de ser a casa per sopar. Hi havia una germana que sempre arribava tard. I deia, quan arribava, deia, no us ho creureu, però diu, és que a 3:15 estava a la plaça de Catalunya. Així sí que arribava tard, esclar. Jo sí, ja d'aquí, de les monges, de la Divina Pastora, aquí al carrer de la cantonada d'Anglí, i aquí. En aquell és on em van confirmar, recordo això, que el que veia és on em van confirmar, i així de la classe recordo el pupitre. En aquells pupitres que teníem aquí dalt un forat per posar el tinter i encara amb la pluma, amb plomilla, que anàvem sucant, que ens va per aprendre a escriure així. I llavors el terra era de fusta. I com que ens queia tinta a terra, deixàvem tacat de terra. I llavors amb una pedra i aigua rascàvem el terra per treure la tinta que havia xupat la fusta. M'agradava molt el meu col·li. Sí, les monges, hi havia una que era una mica punyetera, però bueno, bé, m'agradava molt anar-hi. Les mercedàries del carrer Sant Gervasi de Cassoles. En el del col·legi hi havia una com una mongeta, una sort, diguéssim, que anava a recollir nenes. I em venien a buscar, i després m'acompanyàvem. Ens quedàvem a dinar al col·legi. Sí, a mitja pensió. Jo estava a mitja pensió. A mitja pensió. I després en tornàvem a la tarda. En tornàvem. I anàvem amb uniforme, Sí. Jo les monges no podia aguantar, allò era horrorós, allò tan rígid, aquella cosa, se'ls hi tenia que dir madres i parlar-se'ls de vostè, i en fila niños. Quan jo era una mica més gran, que devia tenir 17 o 18 anys, hi havia els dos jesuïtes, o sigui, hi havia unia a la sala d'actes, sí. Fèiem cada dissabte, no sé si els dissabtes o els diumenges de la tarda, feien cine, i llavors allà ens trobàvem, amb la gent, doncs, de Sarrià i alguns de Sarrià, hi havia molta gent amb nenes i ens trobàvem allà al cine dels jesuïtes. Nosaltres teníem molta relació amb els jesuïtes. I llavors, més aviat, l'associació, diríem així, religiosa, pertanyíem a la part dels jesuïtes més que no pas aquí. Llavors la meva germana, la tercera, sí que va estar molt relacionada amb l'acció catòlica de la parròquia. Sí. I els meus pares es van casar a la Bona Nova. Bona. Els meus pares es van casar, els meus germans també a la Bona Nova, tots dos es van casar. En canvi jo em vaig casar a la Mercè. La Bona Nova era el centre neuràlgic religiós, Que la Bona Nova jo la vaig veure construir també, perquè la van cremar, sí, sí. I la van construir i així. I com que anava els germanos, estava al costat dels germanos, jo hi vaig anar aquí a la Salle 8 o 9 anys, que llavors no es deia la Salle, això de la Salle ho hem fet després, llavors deia els germanos del Pitet. Era molt curiós perquè devia ser una missa bastant curta, però després hi havia una missa solemne a les 10, recordar que era 9 i mitja i 10, a les 10 hi havia una missa solemne, però a les 9 i mitja hi havia una missa i quan arribaves al moment de... que s'havia fet la consagració, l'elevació, que dèiem i tal, tocaven una campana i llavors la gent, mentre deia missa, anaven a combregar, m'entens? I llavors allà ens trobaven tots els del barri, saps? La religió estava molt... era molt estricta, perquè la missa i tot, llavors no era com ara, Estava molt mal mirat, el que no... A més, que ja se tenia... tothom era una mica carca, I a casa meva passava el rosari cada dia. I es feien les novenes, ens portaven la Mare de Déu aquella i
amb la capelleta, o sigui, una vida molt, molt de catòlica i molt, molt creient. Feien festa major, feien, guarnien els carrers, posaven fanalets i paperets, i feien ball, i feien sopars al carrer, i feien coses que encara, a Gràcia encara es fa. Aquí hi havia unes famílies, com els Quadres, els Vives, els Reventós, Ferrer Reventós. Els Reventós, per exemple, baixant per aquí pel carrer la calle Anglí, sí. Baixant a la dreta després de passar una nova, tenien un frontó, ara s'ha edificat tot, diguem, com un passatge, sí. Llavors allà tenien un frontó, llavors amb els Reventós i bueno, organitzàvem allà pues, partits, a part de partits de hockey, de tal, venien els Vives, els Quadres, tota aquesta gent, els Viladomiu que vivien aquí al carrer. Sí. Hi havia un ambient bueno, de poble de Baranet, saps? Sí, i tal. Sí. Llavors la festa major, a la plaça Joaquim Folguera, sí. Allà hi posaven els cavallitos, hi posaven les barques, sí. Que a mi m'agradava molt les barques aquelles, molt, molt. I després també, i ara que tot està tan mirat, allà llavors hi havia, per la festa major venien gelats i m'encantava comprar aquells gelats, però era un home que anava amb un carret amb gelats. Fogueres es feien molt, és el que més es veia, fogueres. La gent guardava els trastos vells i les cadires trencades i tot pel dia de la revetlla fer la foguera. Sí, perquè llavors hi havia molta... La gent es coneixia molt a la ciutat. Encara que fos cap avall a Barcelona, es coneixien més. Ara la gent no es coneix. La família Portabella tenia també a Girona la fàbrica de Grover. Que era de qüestió de vetes i vetes i botons i coses d'aquestes, i cordons de sabata, tot això ho feien allà. I llavors, com que tenia més importància que ella, per poder, perquè ella la van cremar. La d'aquí Barcelona? No, la de Girona. La de Girona la van cremar al sortir, quan anaven la retirada de la Serra Republicà, van cremar la fàbrica. És una història molt, molt llarga, però com totes les indústries textils, la majoria, sí. Bueno, és que no, no en queda pràcticament no cap, crec. No? Sí. I em va tocar, bueno, liquidar l'empresa, vaig tenir molts problemes. Sí. Vaig tenir la gran sort de no mai avalar. Amb el meu pare anava jo al Mercat de la Flor els dimarts i els dissabtes. I era a la Rambla, a quarts de quatre del matí. Es feia el mercat. I anàvem tots dos, i després ja anava jo sola, inclús, amb 15 anys. La primera llengua, la meva llengua materna, és el francès. Sí. Francès. Però després jo vaig aprendre el català. Perquè nosaltres baranejàvem a prop de Vic, perquè a prop de Vic nosaltres teníem una indústria, una filatura, com t'he dit, que nosaltres érem textils, sí. I llavors teníem una colònia obrera. Perquè antes al costat dels rius es feien les colònies obreres, bueno, nosaltres estàvem al costat del riu Ter. Sí. Llavors allà pues, teníem la colònia obrera, hi havia capella, hi havia estudi, teníem sacerdot, teníem un bar, teníem un petit teatre, s'organitzava en caseta. Llavors jo ja pues, jugava amb els nanos de la fàbrica, dels fills dels que treballen a la fàbrica i tal. I jo vaig aprendre de seguida a pues, parlar català. Que recordo molt quan van cremar, jo recordo l'església de la parròquia de la Bona Nova, que la van cremar la setmana anterior ja a començar el moviment. O sigui, el diumenge, missa de 12, van fer sortir la gent que havia anat a missa per cremar l'església de la Bona Nova. I això va ser el diumenge anterior al començament de la guerra. Sí. Llavors, quan la guerra, jo recordo molt bé, és les benedictines. Aquí el que tenim davant de casa,
i vaig tenir molta relació. I una imatge que se'm va quedar molt, que vaig veure, era que una cortina encesa que sortia per la finestra de l'església. Això va fer un gran efecte, aquella cortina que sortia per allà. Llavors, la parròquia de Sarrià van tardar una mica a cremar-la, perquè no aconseguien obrir la porta. I com que no podien obrir la porta, no podien entrar per cremar-la. I van estar diversos dies, no sé si 4 o 5 dies, bé, suposo que fins al dijous o així no la van cremar. Dels bombardeixos, que havíem d'anar al refugi, bueno, que estàvem sopant i que ja em va caure un cop un bust per l'obert i va estallar i, bueno, sí, recordo que la meva mare s'agafava i... Després la gana, la carència de menjar, que no hi havia... Teníem diners, però no hi havia menjar, no es trobava. I la meva mare s'havia posat una vegada per agafar... El meu pare tenia molt tabac, fumava puros, i tothom li regalava, com que era funcionari, bueno, estava al Palau de Justícia, li regalaven moltes caixes de puros. La meva mare agafava 2 o 3 caixes de puros, agafava el tren i se n'anava a Mataró a parlar amb els pagesos i feia intercanvi, donava puros i li donaven patates. El meu pare va aguantar fins que li van requisar la fàbrica. Ara, quan li van requisar la fàbrica, llavors ell es va tenir que amagar, va estar amagat, que nosaltres no sabíem on, però va estar amagat, i, bueno, ara sí que ho sabem, va estar amagat a casa d'una que havia treballat a casa nostra, i el seu marit era de la FAI, i aquests són els que van amagar. Va estar a casa d'ells fins que va aconseguir, i aquest senyor de la FAI és el que el va acompanyar al meu pare fins a València, perquè pogués escapar-se, i com que de València no van trobar la meva sortida, llavors va anar a parar a Alacant. I el meu pare se'n va anar amb 2 germanes meves, la primera i la tercera. Doncs vam sortir la meva mare amb els altres 5 cap a Alacant, amb aquest mateix senyor que ens va acompanyar, que era la feina, ens va acompanyar nosaltres fins a Alacant. Llavors, al arribar a Alacant, l'escapatòria que teníem era a través del consolat argentí. La meva mare va anar al consolat argentí, que només vam arribar allà, mentre vam arribar bruts de carbó i de més, ho pots imaginar, perquè aquí tens els trens de fum, ens hi van passar tota la nit en el tren. Bueno, i en allà pues, la meva mare va posar a rentar-se la roba que havíem embrutat, el senyor aquest que ens va portar la meva germà i a mi a la peluqueria, que ens tallessin els cabells, i la meva mare se'n va anar al consolat per veure què podia, a veure del meu pare que, on estava, que s'havia fet, i que si això, que si allà, que si havia anat aquí, que si havia anat allà. Al final diu no, aquest senyor està amb un vaixell alemany que està fora de port d'Alacant i que surt aquesta nit. I la meva mare diu, escolti, jo... I llavors allà, quan ja era de nit, que ens van portar amb una lanxa, recordo molt bé la lanxa aquesta, i van pujar en el barco per l'escala aquesta que deixa de costat, del costat que vam treure, van pujar, i el meu pare no sabia res. I llavors allà al barco van dir que no ens podíem tractar perquè portàvem noms diferents. El meu pare es deia un nom i nosaltres ens en dèiem un altre. De manera que figurava que no era. Que no, bueno, no es coneixia. I llavors vam estar 2 dies per anar d'Alacant fins a Gènova. L'associació de veïns pues, ha anat molt bé perquè hem fet moltes coses. Gràcies a l'associació de veïns hem aconseguit que digués llum als carrers, que estaven molts carrers foscos, que les voreres estaven malament, que les arreglessin, perquè l'associació de veïns sembla que no, i fa moltes coses. Que no és compensat com hauria d'estar compensat. S'haurien de fer més socis. Jo me n'he fet hores i hores a la porta recollint signatures. Mils de signatures vam recollir, a la porta, plovent i fent vent i fent de tot i fred i recollint signatures i posant pancartes repartint als pisos, als balcons, dient que per la policultura, que s'ha d'allò, firmessin per la policultura.